Bé, i ara una notícia teatral. Després de Klink, Pep Bou torna al Teatre Tívoli amb l'espectacle Bombolla va. El funambulista ha sorprès la crítica amb una proposta atrevida que barreja moviment, humor, música, però sobretot risc, perquè això de fer bombolles és tot un misteri, Alejandro, i una alquímia. No és fàcil fer-les, no és fàcil que s'aguantin a l'aire molt de temps i al final tot això és una metàfora o un paral·lelisme amb la vida, però qui millor ens ho pot explicar és en Pep Bou. Bona tarda. Bona tarda. Quina és aquesta metàfora amb les bombolles? Bé, una bombolla té un temps de vida, més curt o més llarg, depèn de la humitat de l'aire, i durant aquest temps ens canvia de colors, ens emociona, té una bellesa per excel·lència en si mateixa, i llavors, quan s'esclata, hi ha alguna cosa que ens sentim que... Oh, no? I és una mica aprendre que nosaltres també som així, vivim aquí, mirem que ens surtin tots els colors i que ens n'anirem, no? I que també està bé entendre-ho, no? Que som efímers i que estem de pas, i la bombolla té aquest paral·lelisme metafòric, poètic. Deies, tan bon punt arribem a la vida, tan bon punt desapareixem, i les bombolles, m'explicaves abans, un minut de bombolla són 100 anys de vida, no? Exacte, quan una bombolla dura molt temps, a més ja no ens ho creiem, com pot ser que li durin tant, no? Que durin tant. Quan dura 20 segons és com normal, no? Per tant, sí, tenen diferents edats les bombolles, però és igual, que totes són prou boniques. Pep, nosaltres som aquí al Teatre Tívoli perquè tot just ahir vas estrenar Bombolla va, a un teatre on l'eix central, ho dèiem en començar, és la bombolla de sabó. Què pot veure l'espectador quan arribi avui mateix, per exemple, per veure l'obra? Bé, el moment que vingui es deixi sorprendre, eh? Però sí que veurà un viatge d'un funàmbul que passa pel fil, per la maroma de les bombolles, no? I de la seva fragilitat. Hi ha tota una sèrie de moments d'espectacle molt emocionants, amb moments de bombolles molt grans, petites, i acompanyat del pianista Leonardo Brizzi, que ha fet un repertori adequat per cada moment, no? Per tant, que és un passeig, és un paisatge de bombolles, i d'una manera interpretat per, entre cometes, un funàmbul que juga amb elles i les fa passar per llocs i les fa anar. Per això es diu Bombolla va. Bombolla va, eh? Quin joc de paraules. Escolta, deies música, perquè a banda d'aquestes bombolles també jugueu amb la música i genereu aquí un caliu especial. Et sembla que comencem a aprendre a fer alguna bombolla, com anunciàvem en el sumari? Perquè és curiós, eh? Ara et deixaré a tu, que ets el professional, acompanyat de la música del pianista, perquè feu el vostre espectacle, almenys un abans. Què he de fer perquè em surti una bombolla de les teves? Bé, normalment, si tenim un sabó amb un percentatge no massa alt, de 5% com a molt... Podem... Això mateix, perquè, perdona un segonet, Pep, dèiem, l'aigua aquesta és sostreta d'un pou, en concret del teu pou, eh? És que a prop de Cardedeu, i a Cordemunt en concret, i llavors allà tinc un pou, et frec, és una aigua que em va bé, jo l'he provada i no em moc d'aquesta aigua, perquè si la canvio també canvien les coses. És a dir, que si jo volgués fer el teu espectacle, amb l'aigua de casa meva, de l'aixeta, no serviria? Millor que no, perquè hi ha molts productes a les aigües, són desinfectants, hi ha clor. Millor aigua mineral, en tot cas, si vols fer bombolles a casa. Millor que no ho provi. Escolta, què hem de fer? A veure, submergim aquest tub aquí. Aquí, deixem que gotegi una mica, perquè si no ens passarà molt la bombolla. I després, aquest és un tub gran, que a casa podeu agafar una ampolla d'aigua mineral i tallar-la. Tallar-la i ens serviria igual. Llavors, bufem, separant-nos del tub. Bufem. Un tub una mica avall. Deixem de bufar i tirem amunt. Ja tenim la bombolla. I ara l'hem d'anar... I ara ventant-la, sense tocar-la... No la toquem, eh? No, llavors podem fer això. Me l'he carregat jo, crec, eh? Me l'he carregat jo. Provo de fer-ho o què? Vinga, va. Les bombolles no hi ha error, és la vida. És la vida, eh? L'efímer de la vida. Ah, ho proves tu també. A veure. Si, per exemple, ara vull fer una dintre l'altra... I tenim bombolles una dintre l'altra. I ara esclatem la de fora i... Meravellós! I tant que ho vull provar, però a mi no em sortirà com a tu, eh? Ja t'ho avanço. Vinga, va. Ai, mira, encara em surten d'aquí. Mullo el tub aquí. Vale. És el que gotegi una mica. Sí, deixem que gotegi. Vinga, i ara... Molt bé. I ara he de bufar, però sense massa força, eh? Aguanta'm el micròfon, sisplau. Exacte. Molt bé. Bufa, bufa. Para de bufar i amunt. Molt bé. Va. I ara l'hem de donar aire per aixecar-la. I espera, que faré el que has fet tu, eh? Va, a veure si ho proves. Ui!
I gairebé li dono al Carlos. Sí, bueno, si fessis com jo, ja avui et deixaria fer el passi a tu. Sí, seria un convidat especial. Escolta, Pep, moltíssimes gràcies. Podrem trobar aquest espectacle, Bombolla Va, amb aquest joc de paraules que ens explicava aquest artista, aquest il·lusionista, funàmbul, mim, també, eh? Sí, també. I arquitecte. També. Fixa't, que m'he assajat la teva biografia. Fins al 26 de juliol aquí al Teatre Tívoli. I ara us deixem amb un mini fragment del que podrem trobar fins al 26 de juliol cada dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Endavant.